Sí, això també funciona. Bé, jo, com ella us ha dit, us parlaré una mica en nom de Terres de l'Ebre i us explicaré una mica l'experiència de la recollida de signatures pel dia de les eleccions, perquè no sé si és que nosaltres estem començant una mica a moure-nos, però com que no tenim l'autoritat encara una mica ensenyada, estaven una mica violents. Llavors, el que van fer va ser agafar els punts de recollida de signatures de la pàgina de la plataforma i llavors se van dedicar a anar resseguint amb un cotxe de la patrulla i amb un cotxe de la secreta. A Móra d'Ebre, per exemple, ells anaven recollint les signatures pel carrer, no tenien una taula en un lloc i també els hi van agafar tot el material. I a Benissanet, que justament és el meu poble, nosaltres vam muntar una taula i van vindre, ens van agafar evidentment el meu carnet, evidentment també el carnet de totes les persones que estaven allà signant, i fins i tot en el moment en què va vindre l'alcalde a posar una mica de pau i a intentar suavitzar la situació, li van agafar l'alcalde com a responsable del poble. Llavors va ser una cosa una mica violenta, se mos van endur tot el material, no sabíem si mos ho tornarien, si no mos ho tornarien. Al final, al cap d'una setmana sí que mos ho van tornar, però va ser així com una mica violent i reivindicatiu també, per la part que mos tocava. Per part meva ja està. Gràcies.